Ja són 100 els focus de coronavirus actius a Espanya. S'han detectat brots en 15 de les 17 comunitats autònomes, excepte a La Rioja i Astúries i a Ceuta i Melilla. Sanitat ha fet una crida a la prudència per aturar els repunts que hi ha hagut des que va acabar l'estat d'alarma el passat 21 de juny. El brot de la comarca del Segrià continua sent el que més preocupa, ja que ha obligat a confinar més de 200.000 persones a la zona i després l'aïllament domiciliari de la població de 8 municipis de la comarca, entre ells la capital provincial, Lleida, una decisió que la justícia ha denegat i per la qual el govern de Catalunya, diu, lluitarà. A causa dels focus encara actius, s'han comptabilitzat més de 3.300 contagis i un mort a Lleida. Que ningú tingui cap mena de dubte que el govern de la Generalitat sempre anteposarà la salut i la vida de les persones a qualsevol decisió, pressió o resolució judicial. A Sevilla han tancat una zona de platja per un cas positiu i a Màlaga un campament pel mateix motiu. A més, a Almeria han detectat un cas positiu entre els temporers. La situació preocupa i molt. De fet, el govern central no descarta tornar al confinament general si la situació s'agreuja en les pròximes setmanes. Andalusia és la comunitat amb més brots per coronavirus, 22 en total, i prop de 400 casos positius. A Galícia, la segona comunitat amb més persones confinades després de Catalunya, ara hi ha dos focus actius i 185 casos positius, un a la Corunya i un altre a la comarca de Mariña, a Lugo, on es va decidir confinar unes 70.000 persones.